El cadàver ha estat trobat en aquest túnel de la Riera de Fanals a tocar de l'Aqua d'Iber i en avançat estat de descomposició. Uns turistes han alertat un treballador del parc que ha avisat els Mossos d'Esquadra al voltant de les 10 del matí i aquests s'han fet càrrec de la investigació. De moment no ha transcendit si es tracta d'un home o una dona, ja que el cos es troba en molt mal estat. Les primeres hipòtesis apunten a una mort no violenta, ja que el cos no presentava signes de violència. L'autòpsia haurà de determinar ara exactament les causes de la mort. El cadàver ha estat trobat bastant a dins del túnel, ajagut al terra. Fonts policials han indicat que porta mort com a mínim des de l'hivern, ja que portava roba d'aquesta època de l'any. A quarts de dues del migdia, la comitiva dels jutjats de Sant Feliu de Guíxols ha entrat al túnel per inspeccionar el cos i fer l'aixecament del cadàver. Al cap d'uns 20 minuts han sortit i se l'han endut en un cotxe de funerària Joan Alts. Els Mossos d'Esquadra han desplaçat 4 dotacions a la zona i l'han acordonat poc abans d'arribar al túnel. Es tracta d'un desaigüe situat al final de l'aparcament de l'Aqua d'Iber. La imatge de crònica negra de dins d'aquest túnel a tocar de la C31 contrastava amb la rutina estival dels turistes que remullaven a les piscines del parc aquàtic aliens al succés.